tant, allò crucial és que les universitats siguin accessibles, sí, però el que necessitem que sigui accessible és un producte de qualitat. Prioritat, qualitat i equitat, qualitat i equitat, qualitat i accessibilitat. Aquestes són les dues prioritats del govern. Un espai en el qual es pugui afrontar d'una manera franca i molt directa, en un espai compartit, no només en una mena de tet a tet que de vegades fem les universitats públiques amb el govern, sinó amb els altres actors implicats en la qüestió, diguem, universitats i coneixement, d'afrontar un problema que tenim efectivament de finançament des de fa uns anys. Creiem que aquest pacte pel que ha de servir fonamentalment és per agafar tots aquests moviments que ha tingut la universitat, entendre on està la universitat avui en dia, que sincerament creiem que la societat no ho entén, entendre per què ha de servir a la societat la universitat i entendre com hem d'ajudar a transformar-la.